Con todos ustedes, respetable público, Ricard Armengol, showman y rapsoda, presentando una extraordinaria compañía de artistas dispuestos a echar el resto para que pasen una velada maravillosa. Una velada que lleva por título Verano 70. ¡Música! Aquesta és nit d'alegria, tot el poble està de gala, i és que hi ha la companyia d'uns artistes excel·lents. Un mag que fa meravelles, un tenor que és una estrella, uns ballarins que entusiasmen i un autèntic monument. Verano, ole, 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 això és Verano 70. ole, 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 Un show que porta a la pista música, humor, fantasia i un glamour verd. Això és més antic que el cagar. Va, fotem el camp. No podem. He quedat amb l'Armengol després del xou. El xou aquest m'està provocant urticària. Jo marxo. Li traurem 1000 peles per bolo, ja veuràs. 1000 peles per bolo? Només per cantar? Vestits? Ni un mar més blau i més net que el que tenim a la costa, de Llançà fins a Canet. Els turistes que ens visiten queden tan tips i contents que a l'arribada se diuen Catalunya és llibret. Si som la enveja d'Europa, si som el vi la paella, som los ardientes latinos, som la octava meravella. I és que ens agrada cantar. Jo me'n vaig al cotxe a sentir el partit del Barça. I el Barça no juga a capullo. M'és igual. Ja saps que a mi el Barça me la porta fluixa. Au, adéu. Tu, les claus! La faixa, ole, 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 digues bye-bye a la faixa, ole, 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 treu de l'armari la mini, la tovallola, les xancles, nena, llueix-ho. És l'última que li aguanto, t'ho juro. Mira, xaval. Jo no fico el nas en conflictes de parella. Jo estic pescant. I és que fa tanta calor, vaig de dalt a baix sudada. No hi haurà entrat la llantada, algú amb un bon secador. Tot pot passar aquesta